Activitats educatives, aquàtiques, gastronòmiques o artístiques són les que ofereix el programa Viu la Posidònia. Comença aquest dissabte, dia 29, i s'ha adaptat a les mesures de seguretat sanitària. Les places de caiac i submarinisme s'establiran segons la normativa vigent en cada moment i com a novetat s'ofereix fer-hi paddle surf. Una quinzena de restaurants oferiran menús Posidònia elaborats amb productes de quilòmetre zero i segell de qualitat Peix Nostrum. També es faran seminaris online per explicar la importància de la Posidònia. Volem mostrar tant a residents com visitants pues que la nostra ciutat és una ciutat oberta, té una oferta turística molt atractiva i a més és un lloc on les activitats es desenvolupen dins sempre de les mesures de seguretat. En aquesta ocasió nosaltres el que farem serà un taller que es dirà La vida amenaçada, el naixement de les tortugues a Eivissa, i explicarem una mica aquesta situació tan excepcional, no? Que estiguin venint les tortugues per segon any consecutiu a desovar a la nostra illa.